Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies. Per fer la prova. La Teresa i jo fa tant de temps que ens coneixem que hem preparat més aviat un col·loqui que no pas una conferència. Hem fet un guió i anirem parlant una mica les dues. Anirem comentant aquesta idea de sinfonia. Això primer és un homenatge a la família Blasco Fontarrubinat, perquè fa ja molts i molts anys, jo vaig començar a donar classes a Tarragona, em sembla que era el 72 o així, i la primera visita que vaig fer aquí va ser venir a Reus i la teva mare va ensenyar la casa, tu també estàs aquí embarassada. L'any 87. I després hem tingut sempre molt contacte amb aquesta casa, que ens l'estimem molt, com ens estimem molt tot el modernisme. De fet, el més important és que és un patrimoni i el patrimoni s'hereta però s'ha de conservar. I per tant és una mica un homenatge a aquelles persones que han fet que aquest patrimoni hagi perdurat i que el puguem gaudir tots. Per tant, volíem començar una mica amb aquest agraïment. Amb aquest agraïment i també al Joaquim, que gràcies de fet en Joaquim es va fer aquest llibre que molts de vosaltres ja coneixeu, que esclar aquest llibre ja té molts anys perquè el vam fer el 2006 i ara cada vegada que entrem aquí veiem que sabem més coses de les que sabíem aleshores. Per exemple, sobre el tema dels paviments s'ha après molta cosa, o sigui que ens encantaria poder-lo tornar a fer. I dèiem que això no seria un llibre, sinó que serien diverses publicacions, perquè només la casa, només la història de la família Navas Blasco ja seria una cosa, no? Només la botiga, només l'arquitectura i només el tema de la història de les arts aplicades i decoratives, tot això serien temes a desenvolupar per si mateixos. I fins i tot dintre de les pròpies arts aplicades i decoratives, perquè ara que hi hem tornat a passejar és que la col·lecció de vitralls, per exemple, que hi ha a aquesta casa, és única. I això, doncs, aquí hi ha un estudi general, però es podria fer un estudi molt més particular. Però la primera cosa que volíem dir és que si aquest llibre es titula La Casa Navàs, quan el reeditem es titularà La Casa Navàs Blasco. Perquè nosaltres hem decidit, la Teresa i jo i la gent que està treballant a Granville, que a partir d'ara la Casa Milà és la Casa Milà Segimon, la Casa Navàs és la Casa Navàs Blasco, perquè les cases es fan, a les cases hi viuen els homes i les dones. I moltes vegades les fan... Moltes vegades les dones més que els homes. I això, per exemple, a la Pedrera, nosaltres hem fet un article i sempre parlem de la casa Milà Segimon. I aquesta penso que també és una casa que s'ha de dir Navàs Blasco. Vol dir que posem sobre la taula a les persones que no deixin de parlar de la casa Navàs i parlin de la casa Navàs Blasco. Aquest llibre, aquí tenen tota la gent que hi va participar, és un llibre que hi va participar potser massa gent, però ara que ens l'hem revisat per preparar aquesta xerrada vam fer una recerca important i gràcies al Joaquim Blasco que ens reunia en el pis de dalt i que ens va exhaurir, va exhumar tota la documentació que conservava la família. Això és un privilegi perquè habitualment quan treballes arquitectura o quan treballes arts decoratives no tens la possibilitat de tenir tota la documentació, això vol dir totes les factures amb els noms dels artesans, dels industrials, i per tant això era un cas únic per nosaltres, poder treballar amb tota aquesta documentació que l'Anita també, que en aquell moment era la persona que ens acollia i ens obria la porta, ens va fer conèixer. Per tant, és cert que hi ha molta gent col·laborant, que si el tornéssim a escriure, tot i que considerem, ara que l'hem tornat a llegir, que aguanta bastant bé aquests 15 anys, que són molts, però probablement hi manca una miqueta de coordinació amb alguns temes. Però, malgrat tot, va ser un esforç amb molt de gust, amb molt d'interès, en posar en valor tot aquest patrimoni
a través, evidentment, de la documentació. Sí, també l'Albert Arnabat, que va coordinar el llibre i que era un gran coneixedor, i deu ser-ho, de la història de Reus. I aquí expliquem que, de fet, la història de la Casa Navàs ha d'anar al costat de la història de la Casa Lleó Morera, perquè són dues cases que són estrictament paral·leles. Es coneix, una es comença l'any 1 i l'altra l'any 2, i una s'acaba l'any 6 i l'altra l'any 8. Però són dos conceptes de casa molt diferents, que és una de les coses que nosaltres hem desenvolupat en aquest llibre i que ens agradaria desenvolupar més. Perquè la Casa Navàs és una casa botiga. Vol dir, la família vivia a la primera planta i es va fer, la casa, diguem-ne, es va construir a l'entorn del negoci. I aquest és un concepte molt important per entendre-ho, no? I a més també per entendre el que era Reus i el que era la indústria i el comerç a Catalunya en aquell moment. En canvi, la Casa Lleó Morera és una casa de l'Eixample que per primera vegada no hi ha un principal, però el primer, segon i tercer són quasi tan principals com el principal. Són habitatges només, són habitatges tots ells de qualitat, i és cert que té uns magatzems i que té una planta, uns baixos, i que té un estudi fotogràfic, etc. Però no hi ha aquesta interrelació entre casa i botiga que hi ha en aquesta casa, en la qual hi havia uns dependents que van tenir molta importància. Vol dir que entenem que això són dues coses que van totalment lligades i que s'han d'insistir. I després, també hem fet els mateixos equips, sí i no, perquè una de les coses que anirem desenvolupant, i que això ha treballat molt la Teresa, és que en realitat Domènec Montaner i, podríem dir, el cap de decorador, si podríem dir-ho en llenguatge de l'època, que era Omar, no? Gaspar Omar, ells d'alguna manera dirigien el projecte. I Domènec segurament feia molts esbossos, i Gaspar Omar, que tenia una empresa que de fet feia tot el que era l'agenciament de la casa i feia molta cosa. Però hi ha molts altres col·laboradors per ells. I el que és interessant és que en el cas de la Casa Navàs van tirar mà de molta gent que hi havia a la comarca. A Reus. A Reus. Vol dir que mentre a Barcelona, de fet hi ha industrials de Barcelona, aquests industrials que hem pogut anar exhumant gràcies a les factures i a la documentació que conservava la casa, explica que també tant Domènec com Gaspar Omar, si evidentment que venia Bru o que van venir industrials de Barcelona de primer nivell, no? Però que van aprofitar molta gent que aquí tenia empreses com Hipòlit Montseny, etc. Clar, això també ens fa veure la importància que tenia Domènec a Reus, no? Perquè evidentment no va fer només la Casa Navàs i per tant anava creant una xarxa de col·laboradors amb els quals doncs, hi havia també aquesta complicitat, perquè sabia que treballaven bé i una mica el resultat de tot plegat es veuen aquí, no? Amb el que estava comentant la Mireia, que dèiem aquestes dues cases, no? Aquí poses les cases amb estil propi. Sí, perquè de fet, abans ho comentàvem també amb la Dolors Blasco, no? La casa és més que l'arquitectura, la casa és un estat d'ànim, la casa és un teatre on passa la vida quotidiana, no? Aleshores, una mica hem volgut recollint aquí que la casa no és exclusivament un espai físic, sinó que hi ha el que anomenem el patrimoni immaterial, els intangibles, els records, la memòria. I aquestes qüestions, si tornéssim a escriure el llibre, les ampliaríem, perquè segur, i abans ho comentàvem amb la Dolors, que hi ha moltes històries que han passat a dintre la casa, no? Per tant, una mica recollint aquesta idea del paisatge de l'ànima, doncs, esclar, segur que hi ha moltes coses que nosaltres no sabem, però que van tenir com a escenari, aquesta idea d'escenari, doncs la Casa Navàs. I que la casa és així perquè ha passat això, també. Clar. Vull dir, el lloc on es posa un silló al costat de la tribuna, vull dir, tot això forma part de la història de la casa, que es va creant. Exacte. Llavors, aquesta idea d'historiar la casa també és important, perquè no és igual historiar una casa que agafar l'edifici, parlar de la façana, de la planta. Clar, vull dir, has d'anar més enllà de tot això, i no només els objectes. Aleshores, un espai amb nom propi, evidentment, abans parlàvem de la Lleó Morera, les cases tenen nom propi,
acostumen a ser els noms dels amos, d'acord, el que abans comentàvem. Nosaltres reivindiquem doncs, que no és ben bé així, però a més, veure com s'organitzen els espais vol dir com es distribueix. I per tant, el tema de distribució i el tema del programa decoratiu, perquè no hi ha res que sigui gratuït i perquè el que hem de fer és mirar amb intenció i preguntar-nos coses, no? Quan fem el recorregut per la casa. I per això doncs, hem portat aquestes altres cases, que són una casa de Guimard, una casa d'un arquitecte francès, d'un arquitecte belga, però que s'ha intentat preservar aquest patrimoni entenent que és una casa museu, que no és el mateix una casa museu, com sabeu molt bé, que un museu. És una altra cosa, vas a buscar un altre tipus un altre patrimoni i unes altres històries, que això és el que expliquem. De fet, aquí, la casa de Víctor Horta i el Hotel Tassel i la casa de Guimard és una mica també aquest estil que, evidentment, a partir de 1890 és el que s'anomenaria l'Art Nouveau. També estan aquí pel motiu següent, i és que ells eren arquitectes artistes, d'acord? I, per tant, aquesta figura de l'arquitecte artista que Guimard, en la seva postal, això era una postal que ell repartia per tenir més clientela, doncs és una mica també el que farà el Domènech i Montaner. També era una casa com aquesta, vol dir, ell tenia el seu estudi al costat, i es veu aquí, vol dir, era una casa taller també, com aquesta és una casa botiga. I aleshores, Teresa? Sí. Bé, havíem plantejat una mica la qüestió de dir, si parlem de la Casa Navàs, és important considerar el director d'orquestra, aquesta sinfonia, però també el decorador, el paper del projectista decorador, que això és molt propi de l'època del modernisme i que, com tots sabeu, perquè segur que heu llegit moltes coses sobre el tema, però és aquest ideal de l'art total, d'integració de les arts. Bé, aquest és un ideal, però hi ha pocs casos, hi ha casos singulars, i tan singular, i tan vell, i tan ben conservat com la Casa Navàs, jo diria que és, de fet, únic. Per tant, aquesta idea del decorador que pensa en l'arquitecte, el programa decoratiu entès dintre d'aquesta integració, que és ben bé una sinfonia, d'aquí el títol que li hem posat, doncs el Gaspar Omar hi té un paper molt i molt important. Evidentment, el Gaspar Omar prové d'una tradició de tallers, de revitalització de les arts i els oficis, on el Domènech i Montaner hi va tenir un paper molt important, el Cafè dels Tres Dragons, després de l'exposició de Barcelona el 1888. I ara quasi podríem dir que a Barcelona hi haurà una exposició sobre el Francesc Vidal, que va ser l'antecessor. És a dir, que hi havia tota una tradició de totes aquestes famílies burgeses, es feien la casa, però sobretot que les cases es tenien que llançar, no dic poblar, dic arreglar. Vol dir que això implicava tot, no només els mobles. Aleshores, el Gaspar Omar arriba amb el seu pare de Brunyola, des de Mallorca, entra d'aprenent al taller de Vidal, després s'independitza amb el seu pare i es diu Omar amb el pare i fill, d'acord? I finalment és ell que al carrer Canuda número 4 a Barcelona s'independitza i té una botiga taller pròpia. Expliquem això una mica perquè crec que és important que s'entengui que l'arquitecte i el decorador van junts i que creen aquest espai, diguem-ne, aquest vestit que deia la Mireia, aquest agençament és el revestiment, d'aquí ve la paraula, aquest vestit de les parets, però també de tot el que significa el mobiliari, d'acord? Per tant, la figura de Gaspar Omar va ser importantíssima i passa una mica el mateix que passa amb l'Institut Pere Mata. El Domènech fa l'Institut Pere Mata, que és quasi un primer assaig del que serà Sant Pau, i aquí no és un primer assaig, però està treballant conjuntament amb la Llau Morera, també amb el Gaspar Omar. Per tant, és per aquest motiu que en certa manera van juntes. Bé, una mica ensenyar-vos, perquè crec que és interessant veure també els anys que es portaven l'un i l'altre. Evidentment, Domènech
neix el 1849, fa la carrera a Madrid, d'acord, tot i que després va ser director de l'Escola de Barcelona, mor l'any 23, per tant serà l'any Domènec aviat, que jo crec que també ho podem anunciar una mica, i en canvi el Gaspar Omar és bastant més jove i evidentment neix el 1870 i per tant és molt jove en l'època del modernisme, són els primers, diguem, encàrrecs importants, després seguirà i mor el 1955, però tota aquesta moda del modernisme ja havia passat i per tant podem dir que s'ancora tota aquesta trajectòria als anys 20, d'acord? Bé, una mica és bonic veure la taula de l'arquitecte, que està a Canet de Mar, en una casa museu, la casa museu Domènech i Montaner, la signatura, perquè és bonic també comparar-les, veure com signa el Gaudí, que és com un ferro forjat, com signa el Domènech, d'acord? I després la propaganda comercial del Gaspar Omar, que doncs en aquest cas la fa un amic seu que havia fet alguns dibuixos de marqueteries per ell, que era el Sebastià Junyent, per exemple, o les claus, que dius, fixa't tu quin detall, que fins i tot hi ha el nom en la clau de molts dels seus mobles. I ara farem una miqueta d'historiografia, perquè, en fi, nosaltres quan hem investigat això hem partit d'altres documents. Un document molt important és aquella exposició que tots deveu recordar de Reus 1900, i després Reus i el modernisme, que és un cicle de conferències, aquí posant les portades, que es veu bé, que és aquest llibret que potser també coneixeu, que van fer el cicle de lectura de Reus, i després l'editorial Pragma, que va fer una gran feina, i va publicar un llibre sobre arquitectura de Reus, una que va fer un company nostre, en Jordi Marc, que teníem ganes de que fes la tesi doctoral sobre el Pere Mata, però no va haver ni manera de trobar recursos econòmics per fer-la. Després, entre tots, vam fer ja un llibre sobre el Pere Mata i després vam treballar també, finalment, sobre la casa Navàs Blasco. Després, en posterioritat, la Tate Cabré ha fet unes guies i després s'ha publicat fa poc un llibre que es diu La casa Navàs, de Josep Maria Boqueras, que ens acompanya, que hi ha el modernisme, el simplificat, perquè el llibre és molt llarg, que de fet és un inventari de tota l'arquitectura del període, que agafa més que el modernisme. En realitat és un inventari amb moltes fotografies, sobretot noves i inèdites. Però nosaltres volíem insistir sobretot en que una cosa és la bibliografia que hem consultat, però una altra cosa és les fonts sobre les quals hem pogut treballar. Les que vam poder treballar quan vam fer el llibre aquest i les que ara s'han trobat. I això és un dels objectius també del nostre grup de recerca, que és Gracmon, que hem format a molta gent que treballa en camps diferents i que entre tots podem creuar la informació. Per estudiar Domènech i Montaner tenim la sort que hi ha arxius que són molt complets. La família Domènech va preservar l'arxiu i aquest arxiu ara està catalogat i organitzat al Col·legi d'Arquitectes. És sobretot l'arxiu arquitectònic, però hi ha moltes més altres coses. Com ha dit la Teresa, el gran problema a vegades és com documentar la tasca dels artistes, dels artesans i els industrials. Això ho hem pogut fer en part perquè ja es conserva tot el material a l'Hospital de Sant Pau, a l'Orfeó Català, es conserva alguna cosa al Pere Mata, es conserven coses aquí, però també són totes com desiguals, perquè, per exemple, aquí hi havia tota la informació sobre els vitralls, però en canvi sobre el treball dels museistes no hi era. Però per què? Perquè quan un fa les factures, amb un privat, això us passa, no? Quan encarregueu les factures que feu una obra a casa, a vegades les guardeu, a vegades no les guardeu, a vegades les guardeu totes i a vegades les guardeu totes. Vol dir que documentar les arts aplicades i decoratives és molt complicat. Després, per exemple, a l'Arxiu PEI, l'Arxiu Omar es conserva una part que està preservada, que el va comprar el museu quan la seva neboda va morir i va comprar una part i l'altra s'ha dispers. Però el Museu Nacional d'Art de Catalunya conserva una part de l'Arxiu Omar. De l'Arxiu PEI també es conserva una part, perquè una neboda neta el va guardar i l'ha cedit ara al Museu del Disseny. O sigui, la tasca nostra sobretot ha sigut creuar tota aquesta informació.
perquè això sí que és una cosa que tenim molt clar. Només es pot treballar en equip si es treballa de manera generosa. Vol dir, si es posa en comú tota la recerca. A nosaltres això ens ha ajudat moltíssim perquè precisament moltes de les coses que aquí veureu són de diversos arxius i que potser un la troba, la guarda, l'arxiva i la passa a qui ho està treballant. I això és el que de fet ens ha permès arribar bastant lluny en aquest tipus de recerques. Gràcies, això és el nostre grup de recerca i fem propaganda a nosaltres. La nostra web. La nostra web, perquè hem intentat lluitar molt per dinamitzar la recerca amb la història de l'art. El grup es diu GRACMON, que és Recerca amb Història de l'Art i del Disseny. Hem treballat en moltes línies de recerca, hem treballat sobre ciutats, hem treballat sobre cinema, però una de les nostres línies de recerca és els orígens de la història del disseny i també les arts aplicades i decoratives, que és una línia que mantenim sempre, perquè tenim diverses línies obertes, perquè això depèn de les ganes que té la gent d'investigar en una línia o en l'altra. De fet... A veure, tiro. Sí. El que jo destacaria també pel tema de les arts decoratives és que evidentment la fundadora de GRACMON va ser la meva Era jo, mateixa, que ara ja estic jubilada. I a partir d'aquí ara és ella la jefa. nets i besnets, d'acord? Vull dir, però que és important aquesta tradició també perquè t'adones, quan estàs treballant això que estem dient, no? En les feines col·laboratives surten els noms a les factures, però hi ha molt personal anònim, molts d'ells eren dones també. Quan es fa un moble, la gent que feia la passamaneria, per exemple, no surt. Dones. Per tant, sí que és important considerar que sempre és una tasca d'equip i nosaltres també fem una tasca d'equip. I ara, precisament, una de les nostres companyes, la Núria Gil, està en aquest moment fent un cicle al Museu de Pedralbes sobre la tasca de les dones en la història del moble. Exacte. Que, bueno, jo he pogut estar perquè estem aquí, esclar, però vol dir que intentem treballar en moltes línies i, a més, el que això sí que és veritat, que intentem treballar com a dones, intentant donar també una nova perspectiva a la recerca, implicant una perspectiva de gènere. De fet, una mica aquí veieu coses que estem fent, notícies, són jornades, crida a les comunicacions, el moble, també qüestió de dones, el que ja estava comentant la Mireia, publicacions, tenim una col·lecció que ens ha costat molt de tirar endavant, però que es diu Singularitats i projectes diversos. I aquí tenim una llista, que en tot cas, de les tesis doctorals que s'han fet sobre el tema de les arts aplicades i decoratives, que no m'hi entretinc, però perquè d'aquí només n'hem ressenyat 6 o 7, però és una sobre esgrafiats, una altra sobre mosaics, una altra sobre vitralls. Això ens ha resultat molt, perquè, per exemple, hem aconseguit formar especialistes en temes, fins al punt que algunes d'aquestes persones acaben treballant pel seu compte fent els informes de les restauracions, d'acord? Vol dir que, en fi, que estem prou contents, com diu, de veure que a poc hem anat fent xarxa i que s'ha anat extenent aquesta llavor que hem fet sobre l'interès amb les arts aplicades i decoratives, que en el fons és la història del disseny. I ara aquí acabem el que serien les primeres històries per entrar directament en tema, d'acord? Llavors, la primera volíem fer com 3 reflexions prèvies abans de fer un recorregut sobre la casa, no? La primera és el que hem dit casa-botiga, que és arquitectura domèstica i comercial. O sigui, perquè moltes vegades es parla de la casa de Bas Blasco, però també hi havia la botiga de Bas Blasco, que hi havia la senyora Pepa, que gràcies a ella, que tenia molta traça i va aconseguir dinamitzar molt la botiga, i la història que també hi ha darrere d'aquests personatges, que això ha estat estudiat per l'Albert Arnabat i que d'algun moment potser també es podria recuperar. Però una història que tots coneixeu, la gent de Reus, doncs la creació de la botiga, l'atemptat que pateix el senyor Navàs, que ha de marxar a Barcelona, que aleshores viu una època separats, almenys realment, encara que no ho estaven sobre els papers, que finalment el senyor Blasco mor l'any 15 i que retorna aquí, i que ella té després una llarga trajectòria amb la qual és la mestressa. El moment en què es fa una societat, en què ells no tenen fills, els dependents
que els dependents més antics passen a formar part de la societat. També és un moment interessant que hi ha una documentació important, mecanografiada, que es conserva d'un dels dependents. El moment en què hereta la casa el nebot Blasco, que la família Blasco torna a agafar el paper, que finalment acabarà tenint la botiga. Tot això és una història que és interessant i que val la pena, que està molt vinculada a la història de la casa. I he volgut il·lustrar amb aquesta imatge d'aquesta senyora que la descrivia la teva mare, que deia que era una senyora molt campatxana, la Pepa, grassa i simpàtica, i el senyor Blasco, que sembla que era tot el contrari. El senyor Navàs, que era tot el contrari, no? Aquesta és la primera reflexió, la família i la vinculació amb la casa botiga. L'altre segon nivell de reflexió és, que de fet l'objectiu de la conferència és sobre les arts decoratives i aplicades a l'arquitectura. Ens agrada parlar d'arts decoratives i aplicades a l'arquitectura, les dues coses, decoratives però també aplicades, d'acord? Gaspar Omar, els vitralls, el conjunt, la sinfonia de vitralls de la Casa Rigal, la producció ceràmica, que hi ha d'una banda Lluís Bru i Pujol, que és bàsic, i la fàbrica Pujol i Bauxils, però també la figura d'Hipòlit Montseny, que era de Reus. O sigui, aquesta bipolaritat que us deia, no? En el cas del mosaic romà, Omar treballa també Pell, però també treballa a la Casa Vidiella de Salou. Tot això ho he pogut documentar per factures que hi havia aquí. Però la part més important de mosaic, tant el mosaic romà, que és el que hi ha al paviment, aquell de pedra, com el mosaic ceràmic, que és el que trobareu aplicat a les parets, això que això és rajol, d'acord? És sobretot de Bru. I després una part importantíssima, que és l'escultura decorativa, que és d'una empresa que es diu Jujol, que no té res a veure amb el Jujol, i que en canvi d'aquesta empresa no sabem res, perquè s'ha perdut l'arxiu, d'acord? O sigui, així és com per exemple de l'Omar podem saber moltes coses, de Jujol, que mireu si arriba a fer coses en aquesta casa, doncs no sabem res. Vol dir que és això una mica els hàndicaps de treballar sobre arts aplicades i decoratives. I finalment el que el Josep Casamartín aquí parlava dels racons flonjos, que és el tèxtil, perquè resulta que aquesta casa conserva tèxtils originals, que això és raríssim, perquè se n'han perdut moltíssims, i que malgrat el pas dels anys i malgrat les criatures i tot això, es conserven en prou bon estat. Això seria doncs la segona reflexió. La primera és la casa botiga, la segona seria aquesta, i la segona és aquesta, i la tercera seria que de fet és un article que vam començar en aquest llibre i que tant a la Teresa com a mi ens interessa moltíssim. I de fet creiem que és indispensable, perquè un es pregunta quan entra en una casa, eren molt moderns, no? Perquè és de les primeres cases on va entrar l'electricitat. Aleshores, el tema del confort, què vol dir? Que la casa és confortable? Doncs que evidentment té tecnològicament els avenços, però també aquesta paraula confort, comfortable, que diuen els anglesos, se la inventa una dona, la Jane Austen, i sembla ser que l'utilitza per primera vegada a les seves novel·les, que és també un sentir-se bé a dintre de la casa. Per tant, també hi ha un aspecte psicològic. Per tant, aquí posàvem, si vols dir, ja ho pots explicar, el primer telèfon, evidentment. El tema de les làmperes és molt important en el cas d'Omar, perquè són, evidentment, làmperes dissenyades per ell, després elèctriques, ja no són mixtes, perquè algunes vegades també les feia mixtes. A Barcelona es veien encara algunes amb l'ampit del gas i amb l'electricitat, en aquest cas ja són elèctriques, i després, això és una mica també un dels pocs, banys que hi havia totalment equipat, d'acord? Per tant, ultramodern, era un disseny... Amb una calefacció gas per l'aigua calenta, que tot això s'ha pogut documentar, però a més aquí es conserva. I hi ha un museu, que és el Museu de la Fàbrica de Gas, que allà hem trobat aquests aparells encara. Vol dir que tot aquest sentit del confort
i veure com és bellesa i benestar, ens ha agradat. Aquest seria com els tres pols sobre els que entraríem a la darrera part de la nostra conferència, que seria com un recorregut, diguem-ne, sobre la casa. Primer la botiga, és el que estava explicant la Mireia Freixa. De fet, cases botiga n'hi ha d'altres, perquè això és com una tradició, però és que aquesta és una casa botiga Palauet, i aleshores té una dimensió molt diferent. Per tant, primer la botiga, evidentment, que aquesta interacció que es dona entre els treballadors i els amos de la botiga és molt interessant en el cas dels Navàs. I jo diria també que bastant inèdita, perquè de fet hi havia com una convivència, i aquí podem parlar dels moviments que es devien fer amunt i avall, tenint en compte aquestes estructures jeràrquiques que hi ha en l'època, perquè habitualment a les cases de veïns com la Lleó Morera hi havia un principal on vivia l'amo i després la resta, esclar, es llogava. Aquí no, és una casa unifamiliar, evidentment, però una casa unifamiliar on hi conviuen diferents classes socials. I bé, i el tema de la botiga, evidentment, és molt interessant també pel tipus de botiga que era. Esclar, el que es venia en aquesta botiga i que té a veure amb un dels sectors més importants, evidentment, en aquell moment industrial a Catalunya. I també és interessant perquè encara es conserven uns sostres esgrafiats que són molt interessants, molt bonics, etc. En fi, després passàvem, ja entràvem a la casa, a l'espai de l'entrada. Aquí hi ha les fotografies, la majoria, moltes són fetes teves i altres s'estan extretes del llibre. Hem posat abans els noms dels fotògrafs. Hi ha copyright, ho dic perquè copyright. En tot cas, és una mica un recorregut que segur que heu fet, i parlar de la Casa Navàs a la Casa Navàs en fotografies és una mica visual. Com podeu entendre, el que s'ha de fer és recórrer l'espai, i quan un recorre l'espai veu també el volum. Per tant, no és res més que un recorregut visual. I cada pas us anirem comentant algunes de les intervencions, perquè, per exemple, aquí a l'entrada es pot veure molt bé com s'utilitza el paviment romà, que es diu. El mosaic romà, que era un mosaic caríssim de fer, que també el trobem a la Casa Lleó Morera i que hem pogut documentar que en aquest cas que és de Bru, no de Maragliano, que és qui va començar. Curiós perquè el Maragliano també va treballar aquí a Reus amb altres cases, però en canvi no va treballar aquí, d'acord? Vol dir que és interessant saber, per exemple, que Bru ja en aquesta època feia aquest tipus de mosaic. De fet, la benvinguda és amb aquest tipus de mosaic perquè dona representativitat i importància, i la Marta Saliner, que ha treballat molt el tema del mosaic, ella distingeix entre el mosaic romà, el mosaic venecià, els diferents tipus de mosaic que podem anar trobant com a tècniques aplicades a la casa. Sobretot el mosaic romà el trobarem al paviment i el mosaic ceràmic estaran al mur. I també, com veieu, en cada un dels petits detalls. Això és mosaic, normalment és mosaic ceràmic, però hi ha aplicacions de mosaic venecià, que el venecià és en vidre. Avui quan veníem des de la Galeria Ànquins, que hem anat a la Galeria Ànquins, i hem vist la casa aquella que hi ha al costat de la Rull. Al costat de la Rull, ens n'hem donat compte com brillaven els mosaics, uns d'ells, i és perquè és mosaic venecià. Perquè li tocava el sol d'una manera... O sigui, utilitza mosaic ceràmic, però també mosaic venecià. Llavors, si us hi fixeu, quan li toca el sol, hi ha aspectes que brillen més que altres. I això també passa aquí. El tema del tornassolat, clar, de fet, aquesta dimensió de les percepcions o les sensacions és molt pròpia del que s'ensenyava també a l'Escola d'Arquitectura, que es deia que les cases havien de tenir caràcter. Aquesta idea del caràcter, que sembla ser que l'Elia Rogent li va anar traslladant a molts dels seus alumnes, una mica és el que trobem a la casa. I és aquest jardí, com veieu, artificial, però que té el que en l'època s'anomenava sinestèsia, que
que és que tu transites pels diferents sentits, no? El tacte, encara que no ho puguis tocar, però tens sensació de volum, l'olfacte quasi, perquè hi ha moltes flors, hi ha molts fruits, d'acord? I per tant, com pots transitar pels diferents sentits? És molt sensitiu. Molt sensitiu. Llavors, anem seguint el nostre, perquè esclar, està ple de detalls que hi ha coses que encara s'haurien d'estudiar. Per exemple, una de les nostres companyes, ara treballant sobre la Casa Sairac, es va posar a treballar sobre els espiells. Esclar, aquest treball de llautó no sabem de qui és, però és una altra feina, una tasca que es podria fer perquè està ple de detalls. El tema dels espiells, la gràcia que té és que pràcticament totes aquestes cases en tenen, però són tots diferents, no? Llavors, quin tipus de flor, també? Et pots preguntar moltes coses amb l'espiell. El veus pel davant, el veus pel darrere, no? Que són uns mecanismes, però tots els mecanismes en l'època del modernisme tenen aquest sentit de bellesa, també. Aquí utilitzen molt la rosa, com és lògic, però també hi ha altre tipus de flors, que això és un dels treballs que hauríem de dir la Fàtima, que és una companya nostra, que ha treballat sobre ornamentació floral, que ens estudiés. Però ja està, ara anem a la sala principal, de qual de nou tornem a plantejar el tema del paviment, que és paviment romà aquí encara, i podeu veure que hi han incorporats uns elements. Esclar, aquí hi ha molt mobiliari, ara que repassàvem la casa, que havia comprat en Joaquim després. Hi ha alguna peça, però aquestes són originals. I això és possiblement acurat tot el treball de la jardinera aquesta que és metàl·lica i després aquests clàssics valencins que segurament són valencians, que és d'on provenien la majoria d'aquest tipus de mobiliari. El rebedor, com molt bé sabeu, és un dispositiu que es crea a partir del segle XIX i és un espai de rebuda. Per tant, sempre els rebedors, com el seu nom indica, és com una carta de presentació. Les cases eren uns espais semipúblics, tenien tot un seguit de dispositius espaials que es podia accedir, com era el menjador, el salonet, i aquests espais eren els socials, però després hi havia uns espais preservats com són les habitacions i per tant, doncs bé, en aquesta casa l'estructura és curiosa perquè té en enfilada 3 espais, el menjador, el salonet i el dormitori principal. Llavors anem seguint i aleshores aquí, per exemple, estem encara en el vestíbul, aquí podem veure el treball de Juyol, però hi ha un treball d'esgrafiat. Aleshores, el treball d'esgrafiat aquí no està treballat encara, perquè no teníem ningú que treballés sobre esgrafiat. No teníem especialista, però ara hi ha un noi que ha fet un treball sobre esgrafiat i valdria la pena treballar i saber quins tècnics. Tampoc vam treballar documentació, no vam trobar documentació sobre els esgrafiats. Però és que, a més, aquí hi ha una cosa interessantíssima i és que és esgrafiat de color. Allà al costat de la llar de foc, l'esgrafiat està pintat, és de tot un to ocre, no? Vol dir, aquest és un tema, doncs, per exemple, que plantegem, com tota la qüestió de les làmpades. Sí, a veure, aquí el que és bonic és veure com una mateixa planta, doncs, i això ho feien els projectistes, com es pot aplicar amb diferents arts decoratives. I per tant veiem la làmpara, veiem la part escultòrica i veiem l'esgrafiat. I el que és una estilització. Aleshores, la Fàtima López, que ha fet la seva tesi sobre ornamentació vegetal i flors, el que era important en molts casos, i les fotografies que va fer el Domènec i Montaner de plantes, perquè ell anava amb la màquina i amb plaques de vidre feia fotos de plantes, vam agafar un biòleg i vam anar veient quina era la planta i com s'estilitzava, d'acord? Perquè, clar, de vegades és difícil de saber quina planta és perquè, evidentment, el decorador el que fa és treballar-la. I continuem. Aquí, per exemple, ja veiem de ple un altre tipus de... Això és la planta superior, allà es veu un mosaic ceràmic. El paviment, fixeu-vos, aquí és un paviment de tipus diferent, que és un paviment, de fet, hidràulic, en aquest cas, que això no és paviment hidràulic, això és gres. Ara també tenim un especialista que ha treballat això. Això és la Casa Noia. Això és Casa Noia, això és gres,
i cada més suplement que serveix tant per interior com exterior, que n'hi ha aquí i n'hi ha aquesta cambra d'aquí també. Però aquí tenim un paviment hidràulic i sobretot la part de ceràmica, i en aquest cas aquí sí que és mosaic ceràmic, tant en aquests d'aquí com aquí. I això la Marta els ha pogut, la majoria és de bru, però sembla que hi ha alguna cosa que és de Montseny, i ella ho ha identificat per la manera de fer-ho, perquè ha vist molt bru i ho identifica, però esclar, això realment és la veu de l'expert. És mirar molt, mirar amb intenció i després intentar fer la hipòtesi, que no sempre es pot demostrar, perquè no està documentat, però intentar obrir un camí. Però hi ha un moment que n'has vist tants, que ja te'n dones compte per la manera com està trencat, de quin taller prové. I aquesta és una mica el record a tot el treball ornamental del taller de Jujol, que en aquesta casa és espectacular i que normalment són elements de tipus vegetal estilitzats, però que també hi ha altres coses. També podeu veure el vitrall que cobreix l'entrada de Rigal, i que una mica, doncs clar, això és un lluernari, els que hi heu estat, quan entreu, depenent de l'hora, el moment en què visiteu la casa, agafa una dimensió diferent. Aquí recuperem una mica el que seria un mar, i s'estan casant, és aquí, que és una altra font, perquè afortunadament els models d'aquests mobles es conserven al Museu Nacional. De fet, el Gaspar Omar aquí, els seus dibuixos, que són meravellosos, fets amb llapis, amb tinta i amb aquarel·la, es conserven i alguns es repeteixen. Ell comptava amb el Josep Pey i amb el Sebastià Junyent per fer dibuixos de marqueteries. El que és molt interessant és veure la integració que fa del que és aquest revestiment, però també alhora com les marqueteries tenen un sentit molt literari, són donzelles prerafaelites enmig d'un jardí i per tant és molt evocatiu, és com si ens traslladés aquest món, diguem-ne, del jardí i d'un jardí perdut o d'un jardí enyorat, no? A més, els parquets, tot i que ell va dissenyar tot l'embolcall, doncs ell sap a qui encarregar-li. Els Queraltó eren, igual que els Casas i Verders, cases especialitzades en parquet, no? Bé, una mica entendre el que és, en certa manera, aquest univers decoratiu, no? I que també hi ha, fixeu-vos en el dibuix de l'Omar, com també està estudiant els colors de fons, que aquí es veu. Esclar, han passat molts anys i aquests teixits que hi ha al mur han perdut una mica el color original, però es busca també el tèxtil com a tapís, diguem-ne. Sí, de fet, jo crec que aquí la fotografia, evidentment, torno a dir, és un guió visual, però el que és important és que s'entengui que primer hi ha la idea i que a partir d'aquí es van fent variacions i que s'assembla molt al que estava fent a la Llau Morera. De fet, els sillons, les cadires, tot el cadiratge acaba formant part del que anomenem un repertori, que és el repertori de catàleg de Gaspar Omar. D'acord? I aleshores anem seguint. Bé, aquí és perquè la casa és com un teatre i, per tant, aquesta dona com si anés al Liceu de les escultures, és com si estigués mirant aquest teatre i una mica la fotografia el que fèiem era jugar amb aquesta idea amb els dos personatges de la casa. I després aquí us volíem parlar sobretot dels teixits, d'acord? Sobretot, fixeu-vos les passamaneries. Que això no és gaire habitual, que es conservin les passamaneries, d'acord? Penseu que habitualment pel canvi de modes i fins i tot els antiquaris el que fan és treure-ho i posar un tipus de tapisseria neutra, d'acord? Per tant, doncs bé, en aquest cas, com veieu, s'ha conservat perfectament i després aquest dibuix llaborat del que són els diferents, l'espatller i les diferents cadires, perquè de fet és tot el cadiratge. I aquí és un record a les làmpades, que també eren dissenyades per Omar, perquè precisament ell deia làmpades i mobiliario. Vol dir que era molt important la làmpada en el moment, perquè és quan està explotant la llum elèctrica.
Bé, en aquest cas, clar, vull dir, qui va fer tot el treball del llautó i els col·laboradors d'Omar també és un tema que s'hauria de treballar més a fons, d'acord? Perquè hi ha poc material sobre això. Perquè, clar, costa molt de rastrejar. Una mica el que també volem que us quedi és aquesta idea de que no és fàcil, sobretot posar nom a la gent que va treballar-hi, no? Perquè segurament el Bru va venir aquí i va fer factures, però probablement les làmpades les podríem comprar directament al taller d'Omar. I en el taller d'Omar no es conserven aquest material. Vol dir que, esclar, no tenim ni idea de sabem la que és gent... Omar, sabem el que va cobrar l'Omar, però en canvi ens mancaria... D'aquest punt no sabem res, vol dir que és una mica una història de llums i ombres. Ja ho veieu, és una història variada, Bé, aquí hem volgut també ensenyar un altre... Em sap greu perquè en pantalla nosaltres ho veiem millor, però aquí ampliat es perd molt, però una mica perquè veieu com es fa el projecte i com aquest projecte passa a realitzar-se, no? I aquestes portes, el com, anem veient també un tema que és molt important, que són les perspectives visuals dintre de la casa. Petits detalls... Evidentment la iconografia decorativa no és gratuïta. Per tant, si hem dit que era un teatre en el saló, com si anéssim al Liceu, en el menjador, evidentment hi ha els peixos i els animals de cacera, no? Per tant, tot té el seu sentit i aquest sentit decoratiu és també pensar, idear, projectar segons la funció que té un determinat espai. I això també és un tema que es podria estudiar més, diguem-ne. I com anem seguint la casa, ara arribem a la cuina, que la cuina de l'interior ja ens heu explicat que és posterior, però esclar, és que es conserva la cuina amb un estal únic. És de les poques cuines i que és allò que ens il·lustrava també el concepte del confort. I a més és una cuina que té un vitrall espectacular. Vol dir, per això dic que aquesta és la casa que té els vitralls més bonics de tot el modernisme. Una casa màgica. Sí. I ara passem a... Bé, això són detalls del menjador, del bufet, del trinxant, i de fet, doncs bé, tots són, de fet, fruits. Els que, com heu estat al Pere Mata, també recordeu el menjador del Pere Mata. És aquesta idea, com dèiem abans, i que ens l'anem trobant a les marqueteries i en les talles dels mobles. I el detallet del... Això una mica imita el que eren els antics escors a la vora del foc i tornem al mateix, és a dir, tot el que es fa a nivell iconogràfic són els llenyataires que van a buscar la fusta que després es cremarà a la llar de foc. Per tant, hi ha un sentit poètic també amb tot això. I jo crec que és important no perdre-ho de vista. Clar, que també estava passant a la Llaumorera i ara precisament que hi ha una exposició al Museu del Disseny que hem recuperat peces de la Llaumorera, s'han trobat uns relleus que són de bronzo, que aquí són de fusta, que són molt semblants a aquests. Vol dir que sempre hi ha coses que estàs veient que encara es poden... Bueno, és que som així, fem una conferència i parlem més del que podem estudiar del que hem fet. Bueno, perquè vam dir que ho faríem en plan diàleg, Però te'n dones compte del que podries fer, no? De les ganes que tens d'estudiar més coses. Que li donaríem una mica de dinamisme també pensant en el futur, no? Bé, el que sí que és molt important de destacar és que tan important és el que és pròpiament el contenidor com els petits detalls, no? I en el petit detall és on hi ha la diferència. I per tant, doncs, aquests agafadors, passamans, tots els detalls, qualsevol petit objecte, qualsevol detall és susceptible d'esdevenir art. Que és el mateix que veiem aquí. Exacte, qualsevol detall està treballat amb cura. Bé, si em permets, una cosa que cal dir també és que això que sembla molt fàcil de fer no ho és gens. Vull dir que els col·laboradors del taller hi havia gent que sabia tornejar molt bé, hi havia els tallistes, hi havia, per tant, tot un seguit de professionals, d'artesans que coneixien molt bé l'ofici. I ara passem dues diapositives en què de fet parlem del tèxtil, o sigui, pel valor que tenen aquests tapissats, que són dels únics de Domènec, bueno, dels poquíssims que es conserven amb el seu tapissat original.
que això sí que és un valor, perquè en alguna exposició a la Galeria Gonsler el primer que fan és canviar el tapissat, perquè el tapissat no aguanta, com podeu entendre. I aquí tenim dues mostres, i la que diu la Teresa, que és la passamaneria, que a la passamaneria no li donem importància, però a les cortines, aquí les cortines no estan posades ara, però els cortinatges eren fonamentals, i amb la confecció de les cortines tota la passamaneria era bàsica. De fet, les passamaneries les feien dones sempre, i cortinatges de l'Omar en queden, n'hi ha en el Museu Tèxtil de Terrassa, i n'hi ha de molt bonics. Vull dir que tot el tema de les tapisseries en el taller de l'Omar era molt important, però com que és tan fràgil, sovint no es conserva. Jo recordo, quan estava fent la tesi, que a les diferents llotges del Liceu hi havia també molts cortinatges originals que evidentment es van cremar durant l'incendi i s'aguantaven sols perquè ningú els havia tocat, vull dir, perquè és que si els toques al final s'acaben desfent. Bé, hi ha aquí un petit detall, com deia la Teresa, el bronze, el petit detall, el mateix, continuem, que això és la gran incògnita, exacte, que és la gran incògnita, i després passaríem ja a comentar el dormitori, que en fi, que està treballat amb una cura, com podeu veure, extrema, i que són els mobles clàssics que feia en Gaspar Omar. Aquest model de dormitori i amb diferents combinacions és el que podríem anomenar un tipus de mobiliari de petita sèrie, perquè es va com repetint, però sempre hi ha, encara que l'estructura sigui la mateixa, petites coses amb la combinació de fustes, amb el color, etc., que van variant. Vol dir que no són peces úniques, sinó que és un recurs que van utilitzant en petits models. Per exemple, hi ha molts mobles del menjador també que són molt semblats al de la Casa Llomorera. Canvia la marqueteria, canvia el tipus de fusta. Encara que l'estructura de model sigui la mateixa. Bé, aquí una mica perquè fixeu-vos el que dèiem d'aquesta aplicació, no? Això és una hortènsia. El que passa que, esclar, amb aquesta forma, doncs bé, acaba sent l'estilització de la flor de l'hortènsia. I després aquí hi ha treball amb aplicació i treball amb relleu també. També. Vol dir que... I aquí veiem l'esgrafiat de fons. L'esgrafiat. Aleshores, bé, aquí hi ha el projecte que es veu fatal aquí, però que en tot cas, fixeu-vos que aquestes mateixes marqueteries més o menys, no són exactament igual. Es feien aquests dibuixos, es reproduïen en revistes com Arquitectura i Construcció. I copiaven. No els importava res copiar. O sigui, la diferència del modernisme català amb el britànic, per exemple, és que aquí copien. I aquí utilitzen alhora màquines i treball artesanal sense vergonya. Però per això precisament també és tan ric. De fet, no era el Puig i Cadafalch que deia copieu-vos els uns als altres? Copieu-vos els uns als altres, exacte. Sí, aquí copien. Però esclar, copiant amb originalitat fan coses espectaculars. Bé, en tot cas, aquí em volia aturar un moment perquè això és un moble especial, que és un dressoir francès, un dels mobles que va tenir més èxit. Omar, el 1903-1904, doncs en va fer molts, amb aquesta mateixa estructura, i en veureu, de fet és una arquilla de saló o un arquet escriptori, perquè de fet s'obre i és un petit escriptori secreter on es guarda. I és un moble de dona. És un moble fet per a les dones, diguem-ne. Molt bé, doncs senzillament perquè aquí en tenim també... Bé, hi ha el bany, que ja n'hem parlat abans, perquè seguim el recorregut, diguem-ne, però jo sempre em fascinen amb el bany i la cuina els vitralls. I aquí acabem amb aquesta sala. Estem aquí. En aquest jardí obert, que hem trobat, que teníem i que al final se'ns ha volat d'aquestes coses miracles, en el museu... No hi és. No hi és, no. Ah, no? No, teníem el projecte... Ah, sí. Teníem el projecte precisament de Tessalònica, que és aquest que tenim aquí darrere, que es conserva entre els papers de Domènech. Vol dir que és allò que hem d'anar creuant informació. En fi, i acabar aquí és acabar amb tota la cultura de la casa, aquest jardí obert, en el que tenim aquests extraordinaris
plafons ceràmics que fan al·lusió a una... Tingueu en compte que també és quan s'està fent la tomba per Jaume I a Tarragona, i això explica el viatge de Jaume I que va sortir des de Salou, que és aquell vaixell d'allà, i aquí és l'arribada a Tessalònica. Vull dir, aquest record a la Catalunya medieval tan estimada encara pels modernistes, amb aquesta terrassa que de fet és un jardí aixecat com els de Babilònia, no? Sí, i a més el que també creiem que té una certa gràcia és que és modernista però enllaça amb la Renaixença. I per tant, és aquest sentit catalanista de recuperació de la història, de recuperació de la identitat, de les arrels, i una mica, jo crec que aquí, perquè pensàvem que la xerrada la faríem a la botiga, per tant, és fantàstic. És fantàstic acabar aquí. És fantàstic. Per això havíem portat també la postal, no? La postal, i aquest document que està a l'arxiu del COAC, que és la reproducció del que combinava la cupolina de la cantonada, que també és amb un vaixell, que és espectacular. Llavors, de fet, una mica és, per acabar d'aquesta manera, és que el Domènech i Montaner i tot el seu equip van fer una sinfonia realment, però del passat i del present, perquè aquí el que veiem és aquest diàleg amb el passat, que és el que hem fet nosaltres també, Mireia. I per tant, doncs bé, us donem les gràcies per haver-nos escoltat. No sé si tenim temps de fer alguna pregunta, perquè el tren ens surt a les 9:20. Sí, perquè anem en tren nosaltres. En primer lloc, donar bé, agrair la Mireia i la Teresa per aquesta masterclass que ens han fet avui sobre les arts aplicades. M'agrada molt que tinguéssiu dubtes i coses per estudiar, perquè aquí cada una de les treballadors han fet molta formació i com més aprenem, més preguntes ens tenim per endavant, no? Més dubtes, més qüestions, i per tant, vosaltres que fa molts anys que ho estudieu, doncs ens agrada molt que ho siguem. Mira, ara està començant a ploure. No. Sí. Això anava a dir. Tenim 10 minuts, per tant, obrim tot de preguntes. Tu creus que tenim tant? Li poso un fenomen. Perdó? Si podeu trobar per internet. El què? El llibre aquest hi és. El llibre el trobareu per internet si busqueu el Arnabat, perquè ho ha penjat ell, està penjat. El llibre el tenim a la venda aquí a Casa Navàs, i la conferència que elles acaben de fer, igual que tot el cicle que hem fet aquest primer cicle. Igual està gravat. L'enregistrem i el pengem al canal de YouTube de Casa Navàs. Per tant, perfecte. Si busqueu de quins dies, veureu la conferència. I a més tindreu les diapositives, perquè hi ha coses que no puc veure i que hem passat de pressa. No sé si algú té alguna curiositat per dir, doncs anem de passar. M'agrada saber el micròfon i si no, s'ha d'aixecar. Bona tarda. Se sap el preu que va pagar el senyor Navàs i la senyora Velasco? Sí, però no ens en recordem, oi? Sí que se sap. El que passa, a veure, s'haurien de fer sumes, Vull dir... Ens hi hem de posar. Saps? Sí, ens hi hauríem de posar. Però en el llibre ho vam anar recollint, anàvem posant el que valien les coses. Vull dir que... Si un dia feu la suma, s'ha de és la pregunta que més vegades ens fan quan fem la visita, Sí, però vam trobar... És un tipus de documentació diferent, perquè, per exemple, en el cas de la Masia Freixa vam trobar el llibre d'obres, i això ens permet anar seguint, i sabem exactament el que va costar. Però és que aquí és més difícil perquè no tenim totes les factures. Però pots dir un preu aproximat del que seria la casa i després la part més decorativa, no? Però s'hauria de fer la suma, insisteixo. Bueno, no us podré dir. A veure. És veritat que falten factures, que hi ha coses que no estan, però que realment, almenys una suma aproximada, la deixem de casa. Doncs, Dolors, has de fer la suma. Exacte, volem la suma. Ah, vale. Falten coses, Ja. perquè és veritat
No és veritat que hi ha factures que no ocultes. No. Però una idea sí que es pot tenir, es pot comparar... Però almenys el que hi ha sí que... Es podria comparar amb altres edificis que sí que se sap i es pot fer un estudi... De fet, també hem de dir que en moltes de les recerques que fem estaria molt bé comptar amb algú que es dediqués a l'economia, perquè per poder comparar preus. Jo he intentat també de traslladar el que m'havia sortit, ara no me'n recordo que això no ho vull dir, però vull dir que perquè ho he fet 2 vegades, he fet la primera i després va ser la reconstrucció que es va fer després de la guerra. Aquesta també tenim factures i les també he sonat. I he intentat canviar-ho a euros. Molt bé. Clar, perquè estan pessetes. Clar. Perquè no solament estan pessetes, sinó que a més, per exemple, les paletes són, no sé, són 5 pessetes a la setmana. Clar, per setmanades. Realment ja està posat així. Però algú que volgués fer economia, de veure això, de veure el canvi del que era el preu i el que és... I què valia, i què cobrava el salari. I què cobraven ara. Clar. Sí. Doncs mira, farem una cosa, agafem el guant i prometem que un dia ho posarem a xarxes socials, farem l'estudi, farem la suma i un dia us ho explicarem. Acabo amb l'última pregunta, que em fa patir que la Puig ens enganyi. Per tant, Jaume, tenia una pregunta que m'heu dit abans que ja el Foli Sissent, també hi ha altres constructors de no sé, el mateix Llevat que feia projectes hidràulics, els Sobranyes que feia maons. Suposo que la part industrials i artesans també de la ciutat va ser molt important, perquè el lògic és que ho faci la gent més pròxima a l'artista. Sí. Vull dir que segur que hi ha molt encara per veure, però clar, el que és difícil és trobar la informació d'aquests industrials. Perquè, per exemple, hi ha alguns moblistes, com és l'Oliva, que pots anar-lo resseguint i en el Pere Mata vam trobar també evidències, però clar, vull dir, si no trobes l'evidència no te la pots inventar. No parlaré que hi ha un article en una revista que es diu Lorenequiana, que la van escriure, que van ser dos, són molt dolents amb els noms, però que van estar fent un estudi perquè van demanar sobre els fustells de Reus que havien treballat a la casa. I els vaig dir, a la casa és del Gaspar Omar, que això no hi perdeu el temps. Mireu la botiga, és molt bon article, el coneixeu? I ells sí que miren l'Oliva i els fustells. Clar, però això és la botiga, Era la botiga, perquè aquí la casa em sembla que... És Gaspar Omar. Sí, suposo que les portes... Ui, se m'està caient això. Sí. Aquesta sí, però no és... Bueno. Doncs ara sí, ho deixem aquí. Un reproduïment per la Mireia i la Teresa.